I parlem ara de la galeria Antoni Pinyol, on l'artista Josepa Filella ens mostra la seva darrera obra basada en triangles. Darrerament m'he decantat per utilitzar la figura del triangle. Jo diria que donant-li una interpretació de com un espai abstret de la totalitat, buscant una interiorització, un espai íntim, i també potser és la figura geomètrica com a més equilibrada, com una tendència espiritual també, i també de buscar una elevació també dins d'una metafísica, no?, també. Com un espai, això que he dit, una cosa una mica, un ambient una mica íntim, sobretot aquests quadres on hi ha, dins d'un rectangle hi ha el triangle també, de com a dins d'aquest món o aquest ambient tan complicat, doncs com un espai on la persona es tanca i té una introspecció, i llavors trobar-se amb ell mateix, amb la seva intimitat, amb la seva espiritualitat, una mica de recercant això, una mica de l'espiritualitat també. Per mi és bastant això també. La tècnica que empro és una tècnica mixta, on hi incorporo també full d'or i purpurines, diverses pintures, hi ha acrílic, hi ha oli, hi ha l'oli d'esmalt. Per mi els daurats és, doncs, normalment cap a la cúspide, cap al vèrtex superior, és on hi ha més quantitat del daurat, com volent expressar, doncs, una més depuració, una recerca d'una llum, d'un espai més pur, com una elevació una mica. Per mi el volum és una mica anecdòtic, és com una repercussió del tema pictòric amb aquesta figura, doncs és una mica... No em sento escultora, com si diguéssim, eh? Encara que diverses vegades ja he caigut amb aquesta tècnica també, eh? Que també m'interessa. Tinc una idea en general i llavors quan estic treballant sobre aquesta idea és bastant espontani. Taco els quadres i el que em van suggerint, però jo sé que estic treballant, doncs, per exemple, aquesta forma del triangle, aquesta composició, igual que en altres èpoques he treballat d'altres temes, però o sigui, també de manera bastant espontània. Fins aquí el Finestres d'avui. Ja us...